Benvingudes i benvinguts. Gràcies per ser aquí un dia més amb nosaltres a Raons de Pes. La llengua catalana i amb ella la cultura d'aquest país pateix des de fa segles un seguit d'atacs, un seguit de persecucions. Aquestes persecucions augmenten en els segles XVII i XVIII, a partir del 1659 a la Catalunya Nord, el 1707 a València, el 1714 a Catalunya i el 1715 a les Illes. Enguany podem dir que estem vivint una nova etapa d'aquesta llarga persecució de la llengua catalana. Sentència sobre el reglament d'usos lingüístics de l'Ajuntament de Sant Pol de Mar, que pot comportar jurisprudència i fer-se extensiu a la resta d'administracions locals, la interlocutòria del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya contra la immersió lingüística a les escoles, diversos recursos d'inconstitucionalitat que esperen sentència com la llei del cinema, la del Codi de Consum o la llei d'acollida. Avui, doncs, a Raons de Pes parlarem sobre llengua i cultura, sobre els avantatges que en matèria lingüística i cultural podria representar per Catalunya disposar d'un estat propi. Tinc el plaer de presentar-vos aquí a la meva esquerra la Blanca Serra. Benvinguda, gràcies per ser aquí. Gràcies a vosaltres. La Blanca és llicenciada en Filologia Clàssica per la Universitat de Barcelona. Entre altres, ha estat membre i militant del Front Nacional de Catalunya, del Partit Socialista d'Alliberament Nacional, d'Independentistes dels Països Catalans i del Moviment de Defensa de la Terra. També va ser membre dels grups de defensa de la llengua. Ha estat membre activa del Sindicat de Mestres i del Secretariat de la Xarxa d'Entitats Cíviques i Culturals dels Països Catalans pels Drets i les Llibertats Nacionals. Pertany al Consell Permanent de l'Assemblea Nacional Catalana, actualment en fase constituent. També ha estat membre fundadora de la Plataforma pel Dret a Decidir. I a la meva dreta, en Carles Castellanos, gràcies també per haver acceptat la nostra invitació. Gràcies a vosaltres, bon dia. El Carles és professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, té una trajectòria política força similar i paral·lela amb la de la Blanca Serra, ha estat membre també del Front Nacional de Catalunya, del Partit Socialista d'Alliberament Nacional, d'Independentistes dels Països Catalans, del Moviment de Defensa de la Terra, també ha estat a la Plataforma pel Dret a Decidir i als grups de defensa de la llengua. Pertany al Consell Permanent de l'Assemblea Nacional Catalana, actualment en fase constituent. Ambdós, la Blanca i el Carles, són col·laboradors habituals també de la Coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana, la CAL, on escriuen i publiquen articles relacionats amb la llengua i la cultura en general. Doncs, per començar, potser podríem intentar situar una mica quina és actualment la situació de la llengua catalana. Estem malament? Estem no tan malament? Doncs, a veure, jo sempre tinc la tendència a subratllar les qüestions més optimistes, perquè penso que és el que necessitem tots plegats. Però de tota manera, senyalaria que els experts mundials en sociolingüística fixen uns indicadors de salut lingüística, més o menys són 6 punts, i l'espectador podria anar mirant, comparant a veure aquests 6 punts que li semblen. Un és l'oficialitat en alguns territoris, o en tots els territoris, una situació legal. El segon punt seria una presència significativa a l'ensenyament. El tercer punt, una presència als mitjans de comunicació orals i escrits, en paper o en les xarxes telemàtiques. El quart, una presència significativa, és a dir, no residual a la vida quotidiana, de manera que pots anar pel carrer o entrar en un metro i sentir a la gent parlar en català. Un cinquè aspecte seria el suport d'una literatura de qualitat. I el sisè, un grau de prestigi, de legitimació i de fidelitat notable. Aleshores, jo crec que aquests 6 punts d'indicadors de salut lingüística, la llengua catalana queda bastant ben situada, és a dir, que si canvien les regles del joc polític i legal en el sentit d'acabar amb la injustícia, la desigualtat i la manca de llibertat de poder triar i decidir, que ens ha conduït a una situació de minorització, aquesta situació canviaria. Sí, jo volia en tot cas remarcar algun aspecte negatiu, més aviat,
De fet, hi ha dos índexs que marquen una mica la tendència a la continuïtat de la llengua, no? I en aquest sentit, tenim la situació més compromesa. D'una banda hi ha un índex que es diu geogràfic, en el sentit que les zones que són capitals o més urbanes en contraposició a les rurals en relació a l'ús de la llengua, o sigui, si es parla més de les zones rurals que les zones urbanes, doncs demostra que hi ha unes tendències de dificultat per la continuïtat, i l'altre també és l'índex generacional. Jo penso que amb aquests dos índexs no els tenim del tot afermats, no? I seria justament el canvi del marc polític que podria ajudar a invertir aquestes tendències que ara encara són preocupants. Sí, perquè heu parlat, aquests índexs que heu parlat, els que has comentat tu, Blanca, sembla que sí, que el català estigui ben situat, si més no, ben situat, i en canvi ara tu n'has citat dos en els quals segurament està mal situat, que és aquest problema de... Sí, són índexs més aviat que expressen no tant la realitat actual, sinó les dificultats per la continuïtat, no? Si la piràmide d'edat, s'estreny, doncs, o sigui, a la base, com passa potser en algunes comarques, vol dir que en aquella zona hi ha dificultats per mantenir aquesta continuïtat. Hi ha zones, com la Catalunya Nord, en què s'està, diguem-ne, la continuïtat generacional de la llengua, de pares a fills, a nets, etc., s'ha trencat. Es diu que hi ha un procés, que aquí s'ha d'iniciar un procés de revernacularització, que en diuen, de tornar al vernacle, i per tant necessiten unes estratègies diferents de les que puguem tenir zones en què la transmissió generacional encara es manté d'una manera potent, important. Perquè potser seria important remarcar que de vegades, massa sovint, quan pensem en termes de llengua catalana, pensem només en el Principat. Però, esclar, quan parlem de llengua hauríem de parlar amb tot el territori, països catalans, si li voleu dir, o si no li voleu dir és igual, però en tot cas allà on està estesa la llengua. Sí, el que passa és que hi ha un efecte també de contagi, no? De fet, el fet que hi hagi una zona que tingui unes condicions més favorables, això també influeix en la resta, encara que sigui indirectament, perquè, per exemple, si hi ha una zona en què la llengua es manté més, hi ha una social més general, això també fa d'exemple amb les zones que, des del punt de vista polític, com el País Valencià, per exemple, o les Illes, tenen una situació més difícil, no? Però diguem que és una situació contradictòria, perquè sembla que, pel que diuen les estadístiques, que la zona en què la llengua es manté més a nivell col·loquial és la franja de Ponent, la que està en condicions polítiques pitjors, diguem, no? Per tant, hi ha una situació molt, diguem-ne, barrejada i que ajudaria a decantar la situació, el canvi del marc polític, però també ideològic, que potser n'hauríem de parlar una mica, del marc ideològic, tota la ideologia bilingüista, etc. I després el que tots tenim és la necessitat d'incorporar nous parlants. És a dir, que aquí hi ha gent que no pot transmetre la llengua de pares a fills perquè ha vingut d'una altra zona que es parlen altres llengües, i aleshores vol dir que hi ha estratègies que hauran de ser de tots els països catalans, estratègies d'incorporació de nous parlants, de gent que no pot agafar la llengua, i per tant vol dir que l'ensenyament és importantíssim, perquè és el lloc d'escolarització i de socialització de la gent, i aquí és on han d'enganxar la llengua catalana, tant a Catalunya Nord com a Barcelona, com a Olot, com a Alzira, a tots els llocs hi ha aquesta necessitat d'incorporar nous parlants amb unes estratègies específiques. Sí, per això hi ha una... El que és interessant en aquest sentit és que hi ha una certa experiència d'alguns grups que ja estan promovent això que en diem l'adopció del català com a llengua pròpia per persones que són d'una altra llengua originària, no? Que és el grup com Veu Pròpia o d'altres treballant en aquest sentit. Ja fa potser 10 anys que estan treballant, i això també és interessant, que tota l'argumentació ja s'està estenent de cara a avançar en aquest sentit. Tu parlaves, Carles, havies apuntat l'aspecte ideològic en relació, per exemple, al bilingüisme, no? Sí. O sigui, hi ha gent, de fet, que hi ha gent que lloa les avantatges del bilingüisme, no? Sí. No sé com ho podríem explicar, això, perquè és evident que conèixer dues llengües és bo, però una altra cosa seria l'aspecte ideològic. Esclar, de fet, el que hem estat combatent des de la creació dels grups de defensa de la llengua, doncs ara ja ens acaba l'any 1982, que van començar, i també ara des de l'Assemblea Nacional Catalana fem èmfasi en aquesta qüestió de la ideologia bilingüista. No parlem del bilingüisme en general, perquè tots som més o menys plurilingües, sinó de la ideologia que, de fet,
té la funció, almenys en l'àmbit de l'estat espanyol, d'impedir justament el pas de la llengua a persones que parlen... O sigui, de mantenir un monolingüisme castellano-parlant, diguem, no? Aquesta és la funció que té la ideologia bilingüista, o sigui, impedir justament el que dèiem que fos possible, un fenomen que s'ha produït també regularment, que és que la gent que ve aquí sense parlar català l'adopti, no? Doncs la majoria d'estratègies van en aquest sentit. I una línia important d'actuació és la ideològica. Sota la imatge de parlar de bilingüisme, el que es fa és frenar el fet que tothom tingui accés a l'aprenentatge del català. I la ideologia bilingüista ve a dir això, que tant es pot funcionar en aquest país amb una llengua com amb una altra, o sigui, l'altra llengua sempre és només el castellà, en l'estat espanyol, i que això s'ha de defensar, però el que estan evitant és que en tot cas aquest ús de dues llengües tingui dos sentits, no? Estan adoptant un monolingüisme, estan defensant un monolingüisme sota l'aparença de... Seria potser allò que de vegades passa i que tots ho hem comprovat, que els defensors més acèrrims del bilingüisme habitualment són monolingües, és a dir, són monolingües en espanyol. Sí, de fet, des de fa temps ja estem defensant que hi ha una situació que és multilingüe, però que hi ha una llengua que ha de ser la llengua social de relació, que és el català. Doncs és en aquest punt en què hi ha el conflicte i hi ha totes les polítiques que van contra el català van en aquest sentit, impedir que el català pugui ser llengua social de relació. A mi em sembla que legalment el que necessitaríem no seria una llei del català, que és el que ara circula, sinó una llei de les llengües als països catalans, en els quals quedés molt clar quin és l'element preferent i diguem-ne històric que ha de servir de llengua comuna a tota la gent que visqui aquí i quines altres garanties tenen tots els altres parlants. Evidentment per l'espanyol, pel francès, que són les dues llengües que tenen més catalans, diguem-ne, que les parlen, i evidentment l'anglès com a llengua de contacte internacional, i moltes altres llengües, però probablement hauríem de perfilar això, aquí el català, una persona catalana mínimament culta, quines llengües hauria de dominar. Probablement hauria de dominar 4 o 5, com sol passar en àrees lingüístiques, diguem-ne, petites, de llengües com l'eslovè o com el serbo-bosnià, etc., dominen moltes altres llengües, o el danès, etc. Vull dir, dominen llengües internacionals, un parell de llengües internacionals. I això és el que nosaltres hauríem de garantir. Sí, però sobre la base de fixar també quina és la funció social de la llengua pròpia del país, que és el català, no? I penso que és aquesta. I la ideologia bilingüística justament posa en dubte la primacia del català com a llengua de relació. Potser caldria trencar una mica aquesta idea que té de vegades gent que pensa que en una Catalunya independent, en una Catalunya amb estat propi, doncs l'únic que existiria seria el català i que tota la resta de llengües quedarien completament arraconades, no? Sí, bueno, això en tot cas és una ideologia pròpia de la mentalitat dominant, com pot ser la de l'estat espanyol, i que sempre es pensen que la política contrària a aquesta ha de ser justament la inversa, i de fet ja ho hem explicat, no? El que es proposa des de fa temps ja és garantir l'ús social de la llengua catalana com a llengua de relació i també la continuïtat d'aquesta llengua, que és la llengua pròpia del país, però en una situació de compartir alguns usos, diguem-ne, complementaris d'acord amb la població que ha vingut de fora i que porta altres llengües que no tenen per què ser, com és ara el cas del castellà, un perill per al català, diguem. La llengua implica també segurament diversos universos culturals, no? A Catalunya segurament darrere d'aquesta imposició o d'aquesta introducció del castellà o d'aquesta ideologia bilingüista també hi entren aquests universos culturals que no són catalans, no? Sí. Ha de dir, avui superem una amanida del que sigui, de préssecs, i aleshores veus que només 400 quilòmetres enllà et diuen oi,
cenaremos o una ensalada de queso i no sé què més. És a dir, que hi ha un univers, quan dius una sèrie d'elements que impliquen molt la vida de la gent, com és el menjar, com és el comportament quotidià, i això és una manera d'enfocar el món també, està claríssim. I a la que, igual que ara es defensa molt la diversitat d'espècies i de formes de la diversitat de llengua, és una riquesa importantíssima. No podríem funcionar en un món en què només hi haguessin elefants, per exemple. Doncs en un món en què hi hagués una sola llengua, tampoc no podríem funcionar, no és humà, no forma part de la natura humana. Sí, doncs una mica reparant aquesta qüestió de la part conceptual, és cert que la llengua, la propagació de la llengua ha d'anar acompanyada de tot el seu univers propi, no? I des de les llengües dominants s'intenta desfer aquest univers, no? I parlar abans d'una cosa que ha passat a l'àmbit de l'hispanofonia que no pas una cosa que ha passat a un àmbit pròxim dels Països Catalans o de zones pròximes. Per exemple, als Països Catalans no tenim ni idea del que passa a cadascun dels països i tampoc a les zones veïnes, que no siguin del propi estat, o sigui, no sabem res del que passa a zones veïnes de Catalunya Nord, occitanes, per exemple, que han tingut un lligam històric amb nosaltres, i en canvi ens omplen de fets intranscendents que passen a l'àmbit de la hispanofonia una mica per imposar aquest marc conceptual diferent, no? I no és que no es vulgui saber res del que passa fora, però ha de ser en tot cas equilibrat i a partir d'un autocentrament que anomenem nosaltres, no? O sigui, la llengua ha d'estar autocentrada en el propi país i això només passa en aquests moments i encara parcialment en l'àmbit de la meteorologia, que ens posen al mapa dels Països Catalans i... Segurament és l'únic lloc, sí, és l'únic lloc. On es tracta com a... I de fet, en l'àmbit informatiu, quan s'expressa en una llengua, t'has d'adreçar a tota la gent que és capaç de comprendre-la, no? Que en aquest cas ha de ser el català, l'àmbit català i segurament també àmbits veïns. Si hi hagués menys prejudicis lingüístics, suposo que la televisió catalana la sentirien també a llocs veïns dels països que parlen castellà i segur que es sentiria també en països pròxims de l'estat francès, com pot ser Occitània, no? Però actualment estem molt dintre aquesta ideologia una mica estatalista, de prioritzar llengües estatals només i pensar que s'ha d'imposar els marcs estatals com a marcs prioritaris. A l'estat francès passa semblant al que passa a l'estat espanyol també, no? Imposen un marc estatal com si fos el natural i en alguns casos són zones veïnes, però en altres no té importància el que expliquen d'altres zones que són del mateix estat i que en tot cas no afecten la vida quotidiana de la gent. La immigració, sobretot la recent, aquesta que hem tingut aquests darrers anys, que potser se xifra en 1 milió o més de persones, com hauríem de tractar aquest tema de la immigració des del punt de vista lingüístic i cultural? Bueno, em sembla que ja n'hem parlat, des del punt de vista de la diversitat, i per trencar una mica la ideologia del bilingüisme de dues llengües, a partir de la base que hi ha un multilingüisme, o sigui, s'ha estudiat que hi ha centenars de llengües presents a Catalunya, almenys, i els Països Catalans són més o menys també el mateix nombre de llengües que es parlen quotidianament. Per tant, s'ha de partir d'aquí, del projecte de fer de la llengua pròpia del país la llengua de relació social. De fet, ja hi ha comunitats que ho accepten, comunitats d'immigrats, per exemple, dins del món amazic, del moviment cultural amazic, els berbers, que també són coneguts per aquest nom, doncs ja s'accepta que la llengua de relació general ha de ser el català, però en canvi ells també mantenen la seva fidelitat a la cultura d'origen i això no entra en contradicció amb aquesta defensa de la llengua de relació. Clar, serà difícil per la gent que té una ideologia imperialista o dominant que accepti això, però hi ha sectors que ja ho estan fent també, que procedeixen sobretot potser de Sud-amèrica i tenen una visió menys colonial de l'ús de la llengua. Jo crec que amb això som pioners, serem pioners. És a dir, el món va cap a on ja nosaltres som. És a dir, cap a una barreja, cap a una cosa molt multicultural, intercultural, i aleshores és possible que nosaltres tinguem claus de tractament d'aquests temes que altres països es neguen molt, vull dir, es tanquen molt a la seva pròpia cultura perquè no han tingut aquesta...
És a dir, agafar els aspectes positius d'això, que en té també. Sí, no, en el sentit de que la gent que emigra en un lloc sol ser la més emprenedora, la que té més ganes de sortir-se'n, la que està més oberta, perquè ha triat ja de fer aquest salt, i això són coses que nosaltres hauríem d'aprofitar, és a dir, oferir aquesta incorporació com un element més positiu de dir hem vingut aquí i ara som d'aquí, vull dir, som una gent, en aquest cas, per exemple, les consultes sobre la independència van tenir un efecte positiu molt important perquè es van presentar com una cosa oberta, inclusiva, incorporativa, participativa, i per tant jo crec que el tema lingüístic ha d'anar per aquí també. Sí, de fet a les consultes podia votar gent més jove, a partir dels 16 anys, i també gent resident, però encara que fos immigrada, quan amb altres tipus de consultes no era possible, de consultes electorals. El que dèiem d'això és important remarcar que tenim una tradició antiga ja als països catalans respecte a la incorporació de noves poblacions a la comunitat, i tenim immigracions ja molt antigues del segle XV i XVI de gent d'Occitània que es va incorporar al país, i després les més recents de gent del sud de l'estat espanyol, i ara les més recents actualment. Però sempre el que sí que s'ha imposat és que nosaltres considerem català aquella persona que parla la llengua, i això sembla que sigui una cosa que no sigui rellevant, però a la pràctica sí que ho és des del punt de vista sociològic, perquè la incorporació a altres comunitats no es dona per suficient en aquesta qüestió lingüística. Es demanen altres incorporacions aquí, que som un lloc de pas, anem adaptant aquelles coses que ens interessen de la gent que va venint, però hi ha un punt neuràlgic, que és aquest de la llengua, que l'hem anat mantenint, i per això la importància de la llengua no és tan sols o no és la continuïtat generacional només, sinó que és el nostre eix també per articular una societat equilibrada i cohesionada. I esclar, ens volen, de fet, els atacs aquests són contra aquesta funció. Si us hi fixeu bé, tot va contra fer impossible que aquest procés històric que hem tingut al nostre país d'utilitzar la llengua com a referent i com a índex d'incorporació al país es trenqui. Això és el que és important. Ara la batalla la tenim situada en aquest punt. Com hem d'anar ja acabant una miqueta, us voldria demanar que féssiu una mica de política ficció. Què podria millorar en un estat propi, qüestions de llengua i cultura? Com ho veieu així? Ja sé que és una mica complicat ara sintetitzar això. En principi és un canvi de les regles del joc. Per tant, un canvi de prioritat, una redistribució de les funcions que tindria, en aquest cas, la llengua catalana. Seria l'element clau de cohesió i d'inclusió en el país, i això és un procés llarg. No crec que al cap de 5 anys o 6 anys es hagués girat la truita a aquest nivell, però sí, en qüestió de 10 o 15 anys, realment hi hauria un procés generacional en què les noves generacions ja ho veurien amb molta naturalitat, que hi ha un element central que és aquest, i que això no li impedeix connectar amb el món ni tenir interessos molt diversos des del punt de vista lingüístic. Això, jo crec que ja ens hauríem de preparar per això, ja ens estem mentalment preparats per fer aquest salt. Sí, per fer aquest procés, perquè podem dir que una cosa serà el canvi polític, que això pot ser relativament fàcil i difícil, però sí que ho tenim a davant, i una altra és el canvi de les mentalitats. Partim d'una població que ha estat sotmesa durant segles a la ideologia bilingüista, que té dos efectes, les persones que són aquí amb mentalitat de colonitzador i les persones que són aquí amb mentalitat de súbdit, que això també és el mal que tenim molts catalans, i per canviar aquestes mentalitats costarà, perquè és invertir una mica els valors i situar-lo en un sistema de dret a partir de la llengua del país. Però depèn de com preparem aquest canvi, perquè ja sabem que hi ha molts estats que han estat independents i, en canvi, la qüestió lingüística no la tenen resolta, com és el cas conegut d'Irlanda.
penso que amb tots aquests coneixements previs que tenim podem fer una transició política més... El disposar d'un estat és una eina, però tot dependrà també de com la fem. De com l'enfoquem, no? Per tant, saber preveure justament aquesta dificultat ens és important ja preveure-la des d'ara. Doncs ja hem d'anar posant aquest punt i final, els minutets passen ràpid, amb aquesta conversa sobre llengua i cultura que sens dubte ens ha ofert noves raons de pes. Agraïm una vegada més al Carles Castellanos i a la Blanca Serra que han volgut compartir aquest espai amb tots nosaltres i amb vosaltres. I no voldria acabar sense informar-vos aquesta setmana d'un acte molt important. El 7 de novembre de 1971, és a dir, ara farà 40 anys, a l'església de Sant Agustí Nou del barri del Raval de Barcelona es va constituir l'Assemblea de Catalunya, que va agrupar la gran majoria de partits, sindicats, organitzacions socials del país sota un programa de reivindicació de llibertat social i política, amnistia pels presos polítics i l'adopció d'un estatut d'autonomia per Catalunya com un pas previ a l'exercici del dret a l'autodeterminació. Doncs el dilluns 7 de novembre de 2011, 40 anys després, a les 8, a la mateixa església de Sant Agustí Nou, l'Assemblea Nacional Catalana, actualment en fase constituent, commemorarà aquests 40 anys de la fundació de l'Assemblea de Catalunya, tot recordant que algun dels seus punts programàtics encara no han estat assolits. Un acte al qual us recomanem que hi assistiu si podeu. No hi podem faltar perquè encara tenim feina pendent, com és la de l'aprofundiment democràtic i l'exercici del dret d'autodeterminació. Nosaltres, com sempre, hi tornarem la setmana que ve amb nous convidats que ens aniran aportant noves raons de pes per un país. Fins aviat.